Bé, bon dia a totes i a tots. A l'activitat d'avui tenim la nostra revista. Bueno, jo dic Irene, que és la Madalena Newton i seré l'encarregada de presentar-vos. Bé, jo soc l'Anna, d'aquí a Font d'Espai, que estic coordinant el taller de les entitats, una nova cares. I bé, donar-vos la benvinguda, dir-vos que el taller d'avui s'emmarca en el projecte ItLife, de la Unió Europea, i bé, aquest projecte busca contribuir a aconseguir aquests objectius del Pacte Verd Europeu i l'estratègia de la granja a la taula. Què vol dir? Doncs buscar reduir la petjada de carboni als aliments, garantir una salut alimentària i bé, en definitiva que tothom adquirim aquests hàbits amb una alimentació saludable i més sostenible, d'acord? Ara, primer de tot, passaré a firmar amb les inscripcions, d'acord? Per fer el recompte. I sí que, sisplau, abans de marxar, necessito que m'ompliu 2 QRs amb l'enquesta. Sisplau. D'acord? Bé, doncs que gaudiu i moltes gràcies per venir. Quan passem la llista d'inscripcions, que no esteu inscrits, que alguns no esteu inscrits, us afegim a informació de mà. I entenc que els nens i nenes firmem els adults o farem un verbal que... Sí, mateix. Estan mateix provades. Tu marques que s'ha afegit. Voleu que fem després, això, o necessites que fem ara? Ja que ho fem ara. Aneu fent? Més explicat? Sí, no? Sí, vale. Doncs novament, benvinguts i benvingudes a aquest aula tan especial. De fet, jo el que us ensenyaré és una mica la física i la química que hi ha als aliments que trobeu normalment a la cuina i sobretot a la taula. I és que la ciència al final la trobem a tot arreu i avui ho comprovarem. Doncs per començar aquest àpat necessitem un dels aliments que molt sovint trobeu en els vostres dinars, quan sortiu amb els amics, perquè és idoni per compartir i no sabria dir què podria ser, així com per entrant. Si no, ja us dono una pista. Començarem amb una taula de formatges. Us agrada el formatge? Sí? El considereu que és un aliment essencial, nutritiu, molt important? Sabeu quin és el nutrient que predomina en el formatge? El calci. Bueno, conté calci, que és un mineral, molt bé. Algun altre nutrient? De fet, és un macronutrient. En sabem algun? La lactosa, és el sucre de la llet, en aquest cas, el veurem després, molt bé. Però és un macronutrient que ens dona molta energia, però que si no la cremem després ens passa una mica de factura. El greix. Molt bé. Sabeu què és el greix? No? Voleu saber si el formatge conté greix? I quan de greix, i com sabem si aquest formatge conté o no greix? Mireu, el que farem, jo us he portat directament una mica de formatge ratllat, perquè ja el tinc tallat i és més fàcil. D'acord? Llavors, això ho podeu fer a casa, ja que fem servir ingredients que podeu trobar vosaltres a la vostra nevera. Posem una miqueta de formatge i afegim alcohol. D'acord? És un líquid transparent, però no és aigua, afegim alcohol. Algú es pot imaginar per què afegim alcohol? I, mira, ens ha de fer barreges, una barreja així, una bona estoneta, però suficient. El següent que farem serà colar-lo. Perquè tinc mans que m'ajuden. Aquí. Gràcies. I ho colem. Molt bé. Com és aquest líquid resultant? Com el veus? Com el que he posat, no? Una mica transparent, no? En aquest cas està bastant... No està tan transparent, això és perquè conté bastant de greix. Igualment, perquè ho veieu millor, aquest formatge volia que em sortís
superbé. Sí, no, de fet, és que només si el toqueu, aquest formatge, ja veureu que és molt greixós, de fet, brilla, si el veieu. Té molt de greix. Però bueno, aconseguim, de fet, un líquid bastant content. Igualment, nosaltres el que volem fer també és observar com aquest greix reacciona. Ara ens era tèrbol, però ara com s'ha tornat? Blanc. A què us recorda? A la llet. No està per veure. Però sí que és veritat que us recorda a la llet. De fet, igual que la llet, s'ha format una emulsió. Jo el que tenia abans amb l'alcohol era el greix del formatge dissolt. Quan m'hi he afegit aigua, sabeu quina relació hi ha entre el greix i l'aigua? S'agraden? No? Heu provat alguna vegada de netejar una paella d'oli només amb aigua? Oi que costa? I és que el greix són cadenes molt llargues de carbonis que tenen la propietat o la característica de que no els agrada l'aigua. No són solubles en aigua. Per això hem fet servir l'alcohol. L'alcohol ens ajuda a dissoldre aquest formatge, aquest greix del formatge. I quan hi hem afegit aigua, el greix s'ha format en boletes, ha volgut protegir-se d'aquesta aigua, donant lloc a una emulsió que no podem, diguéssim, que la llum no pot travessar i, per tant, la veiem ara blanca. Quines funcions més té el greix? Sabeu vosaltres per què el fem servir, el greix? És important a la nostra dieta consumir greix? Sí, oi? Per què? Correcte, per tenir energia. El greix és una reserva energètica, és superimportant perquè ens permet estar actius. Vosaltres només en veure sé que teniu molta energia. Doncs el greix és una font important d'aquesta energia, però no és l'única. En coneixeu alguna més? Els altres organismes també tenen greix com a reserva energètica? Per exemple, el que veurem serà una altra reserva energètica, però dels vegetals. Els vegetals el que fan és consumir, emmagatzemar la seva energia en forma de midó. Us sona el midó? El midó? No sé, sí? Doncs aquest midó el trobem a tubercles, a arrels, a tiges, etc. Algun exemple? De tubercle, per exemple? Una patata. Molt bé. Doncs aquí us porto una patata. Doncs per veure si realment la patata conté midó, només necessiteu l'ingredient que vulgueu detectar el midó i ioda. Una iodada com la que teniu a la vostra farmacil·la. El que farem serà tallar una rodanxa, així, primeta, de patata. També us tallaré un tros, una peça de poma. En qualsevol experiment necessitem una part que ens doni l'afirmació i una part que ens serveixi l'experiment. I fins i tot tenim la patata, que és un tubercle, la poma, que és una fruita, és un vegetal també, i us he portat un tercer. Això sé com ho mengeu, no? Us agrada? Què és? No? No t'agrada? Pernil. Pernil dolç. Molt bé. Doncs el que farem... No t'agrada el pernil dolç? Doncs mira, el que farem serà posar unes gotetes sobre a cadascuna. Escull un ingredient i li poses unes gotetes a sobre. D'allò. Sí? Sí. La mateixa? Li posem a la patata, per exemple. Sí? Aleshores, escull el pernil. Li agrada el pernil. Li posem en el pernil. I li posa... Bueno, igualment aniré passant, I li posem a la patata. Molt bé. Sí, és veritat. Què passa? Però és veritat, no? Sí, són diferents formats de ioda. De fet, us podria... Si qualsevol que tingueu per casa us pot servir. I de fet, què fa el ioda? El ioda interacciona amb el midó.
El midó és un carbohidrat, és un glúcid, que està format per cadenes molt llargues de molècules semblants a la glucosa. En el cas dels tubercles, es serveix com a reservori energètic, és típic dels vegetals. Però té una propietat molt curiosa, que potser ja l'esteu veient, és que quan entra en contacte amb el iode de quin color és? Marró, no? A part, pinta molt. Si alguna vegada us heu embrutat amb el iode, després treure costa. Però té la propietat de que quan interacciona amb el midó, canvia de color. En aquest cas, sí que l'haurem de deixar una estoneta, però quins d'aquests 3 aliments creieu que contindran midó i quins no? És a dir, en quins canviarà el color? El pernil no té midó i els altres dos. El pernil no tindrà midó i la poma i la patata sí. Tothom està d'acord? Sí? Bueno, si dèiem que es troben els tubercles, perquè són de reserva energètica, podem deduir que la patata segur que hi serà. No? De fet, si us hi fixeu, què comença a passar? S'està escalfant, no? Això és la capacitat d'aquesta fractal de difusió dels líquids, que és molt maca de veure, molt artístic, però m'interessa que us fixeu en el color en aquest cas. Ja tu vaig tenir color. Correcte, comença a tenir un coloret blavet, no? Us hi fixeu, oi? De fet, si li posem prou iode, passarà a ser bastant negre. Sí, oi? De moment estem veient que... Hi posarem una miqueta més perquè consti el canvi. I d'aquí una estoneta veureu si és cert que només la patata conté midó. Canviem de classe. Molt bé. De fet, de moment aquí hem tret 2 plats entrants i hem trobat 2 macronutrients. Per una banda teníem el greix i per l'altra aviam qui ha estat atent. Quin és el macronutrient de les patates? Midó. Què és? Hem dit que el midó és un carbohidrat o un hidrat de carboni, que és un altre dels macronutrients. Però ens en falta un. Sabeu quin és? Tenim greix, tenim carbohidrats, proteïnes. Molt bé. Molt bé, tenim proteïnes. Les proteïnes són cadenes molt llargues d'aminoàcids que són superimportants pel nostre organisme. De fet, moltes d'elles són enzims que ens ajuden a les reaccions que es donen durant el nostre metabolisme. Molt bé, coneixeu algun aliment alt en proteïnes? Amb contingut proteic, que tingui moltes proteïnes? La carn. La carn, molt bé. El peix. Doncs nosaltres, com a plat principal, us portarem uns canelons d'espinacs amb maionesa. On trobem les proteïnes en aquest plat meravellós? En els espinacs. Els espinacs, de fet, contenen altres macro i micronutrients que són més importants i rellevants que la proteïna. A la maionesa. A la maionesa? Molt bé. Tothom ha menjat maionesa, us agrada la maionesa, no? No, perquè em diuen que no. De fet, antigament es feia només amb el rovell de l'ou, es barrejava i s'afegia oli i què més s'afegeix? Heu fet maionesa alguna vegada? A casa segur, no? Sempre és més fàcil comprar-la, però dona gust poder fer-la. Després directament vam fer servir l'ou, no? Afegeixes una mica d'oli, de sal i sovint vinagre. Doncs jo us porto una maionesa diferent. En aquest cas us porto una lactonesa. La maionesa convencional, la carn proteica la conté l'ou, no? Però té un risc, sobretot a l'estiu, d'infeccions alimentàries. Llavors ens reservem l'ou, si no tenim bovina, és el que es fa servir actualment, i us proposo la lactonesa. Quina font proteica hi afegim a la lactonesa? Digues. La llet.
Clar, substituiríem l'ou per la llet. Per tant, és un producte que es pot escalfar, se'n fa les xatxueles, se'n fa altres plats calents i ens ajudarà a veure les propietats de la llet. Molt bé. Doncs posarem... Aquí sí que necessitarem... Fem una mica de soroll, però... Què necessitem per fer la nostra maonesa? Lactonesa. Apuntem la catra. Llavors, aviam. No pateixis. No puc anar gaire lluny, però... perquè me lo limitan los caprichos. Vale? Però un consell per quan fem maonesa, quin és? Com nosaltres, com almenys els adults, quan fem maonesa, a part de primer batre els ous, que en aquest cas el que faig serà oxigenar una mica la llet, després què fem? Afegim a poc l'oli, no? Molt bé. Pues, aviam, sí. Abans aquí. Sí. Si voleu un dels grans que esteu en aquella taula, si em voleu ajudar. El que farem serà, jo començaré a... I com hem d'anar fent l'oli a poc. Sí? Vinga. l'oli per la quantitat de llet. De fet, hem de posar el doble d'oli per llet. Però ens falta una cosa important. Això ho poso aquí, si no... I és per, bueno, és típic de quan cuines, no? Li has d'afegir una miqueta de sal, molt bé, perquè si no... Jo ho provaria, però sense una mica de sal potser està una mica social. Bueno, afegim una miqueta de sal. Sal al gust, com sempre. I li podem afegir una mica de vinagre o bé una mica de suc de llimona. Què preferiu? Vinagre? Molt bé, doncs hi posarem una mica de vinagre. Jo al gusto de consumidor. La llet, perdona, no importa el peix que porta o sí? Els pots fer importats? És una molt bona pregunta. Què creus? Que no importa, però no ho sé. Clar, com més greix, més emulsió, però... Com més greix, més emulsió, però per una banda el greix sí que ajuda a que l'oli s'incorpori i es generi aquesta emulsió, però és la caseïna, que és una de les proteïnes, la que és l'agent emulsionant.
Llavors nosaltres ho fem amb llet sencera, també una mica per garantir que això es fa ràpid, perquè no ens triga molt. Es podria provar amb llet desnatada, per exemple. Aviam, el que passa potser triga molt més o li heu d'afegir més oli, llavors potser el gust és diferent. Però en principi hauria de servir. I li afegim una mica de vinagre. El vinagre l'afegim al final, perquè si no, sabeu què passa si afegim vinagre a la llet? Per això a vegades, quan fem maionesa i anem a restaurar, a vegades se va tallant la maionesa i després costa. No. Seguim. Falta sal. Falta sal. Falta una mica de sal. I sí que és veritat que un altre element que ajuda és, per exemple, fer això entra dins de les varietats de les maioneses, en aquest cas de la maionesa, també es podria fer amb les seves variants, és a dir, canviant la llet, com bé comentes, o canviant l'oli. En el cas de l'oli d'oliva té un gust molt fort, i aquest és un oli d'oliva extra. En el cas dels olis vegetals sí que conserven més el gust dels altres ingredients. Si algú s'anima a provar-lo, sí? I així també em podeu recomanar, que és el que... Bueno, i què li passa a aquesta maionesa, no? Sí o què? I molt gustós. Molt més el gust d'oli. Ja teniu una recepta fàcil sense... També tenim que usar oli. L'oli com és bo. Voleu provar-lo? Vols tastar-lo? Vull dir, és comestible perquè veiem que fem amb ingredients de la cuina i per tant tot el que fem és comestible. Us ha agradat, no? Perquè veig. Doncs amb aquesta maionesa, amb aquesta lactonesa, la deixo una mica amb ell. Si la podeu fer a casa, heu vist que ha sigut molt fàcil, no? Amb llet i una mica d'oli. Però seguim perquè necessitem acabar el nostre primer plat. I és que hem dit que faríem uns canelons d'espinacs amb maionesa, amb lactonesa, en aquest cas. Amb la lactonesa, el que hem vist és el tercer macronutrient, que són les proteïnes. I les proteïnes les conté la llet. La llet és aquest líquid blanquinós que tothom coneix, he originat una predicció, i que es produeix per les glàndules mamàries i que és essencial per l'alimentació dels nadons. De fet, amb ells els serveix molt perquè mentre no poden digerir aliments és la font de nutrients que tenen i a part es protegeix el tracte digestiu. També és veritat que normalment els adults no hauríem de poder, per dir-ho d'alguna manera, digerir aquesta llet. En qualsevol altra espècie animal, una vegada deixen la lactància ja no tornen a prendre llet. Nosaltres sí que vam continuar, però en principi no la necessitaríem, només que per costum seguim bevent-la. Però és superimportant en el cas dels nadons. Doncs per continuar amb la nostra recepta, el que us he portat, que si us agrada la lactonesa, no sé si us agradarà tant això. Què tenim aquí? Espinacs. Us agraden els espinacs? Molt bé, genial. Aquí tenim contradiccions. Doncs sabeu quins nutrients té els espinacs? En què són rics els espinacs? Ferro, ¿vale? Hay que romper ese mito també. És ric en ferro, però és un ferro que nosaltres no podem absorbir.
diguéssim que va tindre aquesta idea que els espinacs tenien molt de ferro, però de fet les quantitats no són tan grans i nosaltres no podem absorbir. Però sí, conté ferro. I com a ferro, quin micronutrient conté? Que abans ho heu dit amb el calci també, de la llet. Quin micronutrient és aquest? Segur que no. Perdó, sabeu què és el Popeye? Sí. Ah, sí? Vale, molt bé. Adelante. És que he pensat que és un exemple que s'ha donat els petits, però... Ja, l'acostuma a estar escrita, s'ha actualitzat els exemples. No, però jo crec que és un exemple bastant... Però bueno, en aquest cas, els espinacs són rics en minerals i vitamines. Vale? Són vegetals que nosaltres segurament us han dit que aneu de menjar molt i molt sovint. De fet, en aquest cas, la varietat o la riquesa que tenen de nutrients els diferents vegetals ve donat per el que nosaltres i tots nosaltres ens aporta la informació de com som. És a dir, de què depèn que nosaltres siguem alts, siguem baixos, siguem grossos, siguem morens, sabem? Què és el que tenim nosaltres que ens dona aquesta informació? La informació genètica, és a dir, l'ADN. Nosaltres el que farem ara és veure l'ADN dels espinacs. Creieu que ho podem veure a un nu, a simple vista? No. Per què ho trobem l'ADN? M'aneu fent trossets petitets, sisplau? El nucli de les cèl·lules, molt bé. I com podem arribar al nucli de les cèl·lules? Home, és cru. Sí, el que passa és bueno, sí que són difícils els vegetals són difícils de digerir quan són crus, però el que passa és que m'interessaria que m'ajudéssiu a fer l'experiment més que menjar. Més que menjar-ho. Us ho agrairia molt. Sí, ara mai no tinc Doncs tallarem molt bé. Una bona feina, i ho afegirem a 200 mil·lilitres d'all. Ara tindrem la sànica. Necessito això. Sí, ho tenim? Molt bé, ho aquí? Vinga, tot per dir. Sí? Així m'agrada. Ja anem tot rapidins. Molt bé. Ja l'acabem. Molt bé. Això sembla sal. Sí? No patiu, després si no la deixem. Aquí? Molt bé. I posarem una mica de sal. Per què hi afegim mai més? Avui portem moltes basadores. Ja està bastant lliure. No obstant, afegirem una miqueta de suc de pinya que ens ajudarà a desfer o, en aquest cas, desagrupar l'ADN, que normalment es troba agrupat amb proteïnes. Posem una miqueta. I ara, si ho hem fet bé i no massa ràpid, aviam si aconseguim que surti. L'ADN ara el tenim
suspensió en aquest tub d'assaig, en aquesta dissolució. El que farem serà afegir un Parkinson, no m'ajuda? Afegir una mica d'alcohol. Anem a mirar. I si us hi fixeu, ja comença a pujar uns filaments blanquinosos. Ho veieu? Comencen a pujar uns filaments blanquinosos. Tots aquests filaments són, diguéssim, com cadenes d'ADN agrupades. El que hem fet és precipitar l'ADN. De fet, el tenim un mogolló. Potser no amb menys espinacs hauria sortit, perquè de fet aquí ha sortit moltíssim. Va caient el que és menys dens, però tot el que puja aquests filaments són filaments d'ADN. De fet, els espinacs s'han posat en té molts. Què hem fet? L'ADN a simple vista no es veu, està dins de les cèl·lules, dins del nucli, és molt petit. Però la quantitat de cèl·lules que hi ha en una fulla d'espinacs és molt gran. El que hem fet, al afegir tants espinacs, és augmentar la concentració d'aquest ADN, de tal manera que l'hem pogut agrupar fins a tenir un volum suficient com perquè nosaltres el puguem observar. Doncs aquí és on tots els aliments contenen la informació nutricional, hi ha molta informació sobre com és la planta, així com és l'individu, etc. Tota aquesta informació ens la dona l'ADN. Impressionant, M'estic ara exposant. En aquest cas s'entén moltíssim. Doncs l'ADN en aquest cas també puja perquè l'alcohol és menys dens. És més dens que l'ADN per això al final acaba flotant. I parlant de flota no flota, passarem a les postres. Sí? Veig que teniu curiositat. Què us agrada menjar de postres? Què mengeu per postres, vosaltres? Si no em digueu pastís. Gelat. Molt bé, gelat. Què més? Iogurt. Molt bé, ben pràctic. Mandarines. Doncs en aquest cas us porto un pastís de mandarines. Per fer un pastís de mandarines, què necessitem? Mandarines? Molt bé. Doncs mireu, el que farem ara... Aviam, noies? Sí? Si deixem la resta. Serà netejar aquestes mandarines. I com hem vist que acabem de parlar que l'ADN flota, flota no flota, si jo poso aquesta mandarina dins l'aigua, així per netejar-la, què passarà? S'enfonsarà o flotarà? Flotarà. Aire mateix. Sí, que així tothom veurà. Flotarà, no flotarà? Caurà? Vol dir que s'enfonsarà, no? Caurà fora, saltarà de la... Home, té la seva possibilitat. Aviam, qui vota que flota? I això fa més ràpid. Qui vota que flota? 1, 2, 3, bueno, 4, 5. Qui vota que s'enfonsa? 1, 2, 3, 4, 5. Bueno, què hem de fer? Provar-ho. Es nota, no? És que fa aquesta lupa i no es veu. Flota. Ara sí, no? Ja fa aquesta lupa. Flota. Si no, ja estic veient aquí el camarró d'aquesta mandarina. Flota. Aquells que heu dit que flotava, per què flota? Ho sabem? Perquè té oxigen. Tu m'has dit que s'enfonsava, que me acuerdo. Però has canviat d'opinió, no? Ara que flota. No has canviat d'opinió. Què passa quan nosaltres ens posem en una banyera? No? Ens posem en una banyera, ens fiquem a una piscina, anem a la platja, potser no tant, no? Que quan nosaltres entrem dins d'un líquid, existeixen diverses forces que actuen sobre aquest objecte o, en aquest cas, sobre nosaltres. Una és la gravetat, el nostre pes, que òbviament ens provoca, ens fa anar cap a baix. I l'altra, no sé si l'heu notat mai, és l'empenta del líquid cap a l'objecte. Oi que quan intenteu posar l'aigua, un objecte, com per exemple aquest d'aquí, si el volguéssim posar dins l'aigua ens costaria? Hauríem d'apretar una mica. No? És perquè l'aigua genera una resistència, una empenta cap a aquest objecte. I això depèn del volum de l'objecte, de la densitat de l'aigua i de la gravetat. En aquest cas, com és de tots igual,
passarà? En aquest cas, nosaltres teníem una mandarina que flotava. Això vol dir que... Llavors, una mica de... Això vol dir que l'empenta de l'aigua era més gran. Però què passa si jo pelo, per exemple, per fer el pastís has de pelar la mandarina, què passa si pelo una mandarina i la torno a posar dins l'aigua? Que no flota. Què ara? Ara no flota. Cau. Cae por su propio peso. Pues anem a veure-ho. Tindrem una pena de mandarina. Que no vull. Què ha passat? Doncs malauradament sí, s'ha anat cap al fons. I de fet, no sé si... no sé si ho heu vist o si ho esteu veient, perquè crec que ja no. Quan l'hem posat a dins sortien unes petites bombolletes. Què eren aquestes bombolles? En general, aire. Vale? Correcte, la pell de la mandarina el protegeix i fa que l'aire que hi ha dins disminueixi la densitat de la mandarina, fent que al final flota. Què fem nosaltres quan entrem a una piscina si volem flotar? Agafar aire, molt bé, i els més petits? Vale, nedar. El flotador, vale? El flotador a nosaltres ens serveix per flotar, no? Per estar-nos a sobre de l'aigua. Doncs, igual que la mandarina, la seva pell és com el seu flotador. I passa el mateix, per exemple, amb els vaixells, no? Els vaixells també són molt grans i molt pesats, però floten. Oi que sí? Molt bé, doncs vistes les mandarines, l'altre ingredient que necessitem pel nostre postre és pastís de mandarines. Ja les tenim, les mandarines? Molt bé, ja s'ha dit per allà. Farina. Però jo us he portat una farina una mica diferent. En aquest cas és farina de blat de moro. Sí, que és la maicena. Vale? Molt bé, què fem nosaltres quan fem un pastís? Posem una mica de farina, no? Bueno, sucre també, de moment anem a fer farina, primer. Vale, posem una mica de farina. Posem llevat. Per què posem llevat? Perquè s'infli, molt bé. Bueno, tenim ja nocions de pastisseria, molt bé. I què més? Perquè jo el pastís amb aquesta farina no faig res. Posem aigua. També, no? I posarem... I què passarà quan jo hi afegeixi aigua? Que es condensarà. No. És un terme complex, aquest. Es farà massa. Que? Es farà massa. Es farà massut, no? Jo ja veieu que ni escrúpoles ni nada, vaig portar la mà. Serà un produït. Sí? De fet, necessito una mica més d'aigua. Un tantet. Sí? Ojalá que l'empulto. Sí, ja ho queda. Cap problema. Vale? Ara igualment passaré, a vegades tingui disol, perquè veieu què li ha passat a aquesta farina. Aquesta farina no és una farina normal, o sigui, no és maicena, sí. Vale? Però nosaltres fem servir la farina de blat normal. Ai, de principi. Llavors, en aquest cas la maicena té una propietat molt curiosa i és que resulta que és un líquid no newtonià. Ja tenim disol. I què vol dir un líquid no newtonià? Doncs ara ho comprovarem. Quan nosaltres afegim aigua, ajuda'm a barrejar. Tu mateix notaràs què passa. Què passa? No és fàcil barrejar, però si és farina. De fet, mireu, jo tinc farina, vale? Veieu que és líquida, no? Ojo que li dono un cop de puny, Sí? Li vols donar tu? No? Què passa? Oh, però què hauria de passar? És clar, mira, és líquid. Oh! Què passa si jo agafo
intento fer una mandonguilla. Vale, mireu, tinc una mandonguilla, però en el moment en el que deixo d'apretar, se'm torna líquid. De fet, si fico els dits, veureu que podeu moure-ho. Si intenteu agafar-lo, veureu que us costarà molt. Sí? Voleu provar? Aviam si algú pot agafar una miqueta de massa i fer una mandonguilla. Doncs aquí parlem d'un concepte diferent al que parlàvem amb les mandarines. Amb les mandarines dèiem la densitat. Amb la maicena estem treballant la viscositat. La viscositat és la resistència d'un fluid a lliscar, quan se li aplica una força. Sabeu de líquids o d'aliments que siguin viscosos? Viscosos, han de ser fluids, han de ser líquids, per general. No sé com. Hem de tindre la capacitat de lliscar. Per exemple, l'oli. L'oli és molt viscós o és poc? L'oli és viscós o no és viscós? És viscós, no? Li costa molt, és com molt dens, no? Però no són conceptes iguals, que de fet l'oli és menys dens que l'aigua i l'aigua en canvi és menys viscosa, l'aigua llisca molt fàcilment. En aquest cas, la maicena, no és maicena, de fet, si apreteu el vostre puny, recuperareu aquesta farina. Si se us evapora l'aigua que teniu a les mans, si en tornareu a tindre, maicena més... Però si us afegiu aigua, tornareu a tindre igualment, si afegiu aigua o molta aigua, us netegeu les mans. També és un bon experiment. Mare meva, doncs, sí, resulta que la maicena és un fluid que canvia la seva viscositat en funció de la pressió. És a dir, si nosaltres exercim molta pressió, veus, pots pegar-te la mà que es torna gairebé com un sol. Canvia la seva viscositat. Per això, quan el voleu agafar amb les mans, us genera resistència. Sí? Sé que us encanta, però ens falta un últim i crec que em queda poc temps. Per tant, sí, per això. Si poseu aigua super ràpid, podeu fer la paraula per l'últim. Mira, la pica de temps, Espereu un moment, ja la... Sí, però quan deixes anar, es torna a recuperar la seva caràcter líquid. En aquest cas, ja dic que la seva viscositat, mentre que no es dic, depèn de la pressió. Perquè hi ha molts líquids, ja ho va dir en el document, que la seva viscositat depèn de la temperatura. Perquè serien completament normal. El fet que canvia la pressió
és perquè de tant magrejar-la, per dir-ho d'una manera, li has tret molta aigua, llavors has recuperat aquesta forma... Mira com està botat, jo m'està rentant. Venim a la picada, Vale? Curiosament, i el que volia que veiéssiu també en aquest experiment, he vist que he comprat pernil dolç bo. Perquè normalment el pernil acostuma a tenyir-se també amb el iode. Vale? Tot i que el pernil és un producte processat del porc, a vegades el barregen amb sucre de patata o altres productes animals. Però mireu que negre, ¿verdad? Sí. Aquí cada patata de... bàsicament ha quedat tot negre. L'esparnia més vino, i la poma en principi no, perquè és una fruita i la cebolla té sucre, però sucre senzill. Sí? Doncs amb els líquids no newtonians, com heu comprovat amb la maicena, el que dèiem era això. Són líquids que varien la seva viscositat en funció de la pressió. Un líquid que ho fa exactament al contrari, per exemple, és el ketchup. El ketchup normalment es comença bastant sòlid, si nosaltres el barregem es fa més líquid, no? Amb la pressió disminueix la viscositat. Però la maicena és al revés. Doncs amb aquests dos ingredients arribem al final, però no em vull acomiadar sense abans fer un brindis. És completíssim. Hem vist propietats físiques dels aliments, hem vist els macro i els micronutrients, i ara veurem una mica la química de la cuina. Al final, a la cuina, sí o sí, hi ha química, no? Llavors, uns dos adults simpàtics que vulguin brindar amb nosaltres. Sí? Què creiem que hi ha dins d'aquests gots? Aigua. Nosaltres tindrem amb aigua? No, oi? Veniu aquí, veniu. Aquí davant de tothom. Nosaltres no brindem amb aigua, què brindem normalment? Amb vi, amb cava. Anem a veure si aconseguim una mica de vi o de cava. Bueno, mira. Una mica de vi negre. També vols vi negre? Pues no, en aquest cas no. Què ha passat? En aquest cas, li he afegit un líquid que, si veieu, és blau, violeta, està molt concentrat, no? Que és suc de col llombarda. Sabeu què és la col llombarda? Sí. Sí, sabeu que l'heu menjat? Doncs us agradi o no la col llombarda, sempre la podeu bullir. Si la bulliu, aconseguireu un líquid que té aquest color, que és blau morat, però té la propietat increïble que és un indicador de pH. Un indicador de pH és aquell que ens diu si un líquid és àcid o és bàsic. Quin líquid àcid coneixem? La llimona, molt bé. Doncs ella tenia suc de llimona, en aquest cas no bevible perquè és específic, però tindríem suc de llimona. Sí, perquè era per fer més ràpid, de fet, les llimones es pot fer una llimona, dona un color una mica més pàl·lid, però aquí hem fet concentrat perquè es notés la diferència. I què coneixem que sigui oposat? Bàsic, antiàcid... L'aigua és neutra, mira, els líquids van de 0 a 14, l'aigua és neutra, pH neutre, com els jamón de mano. Doncs en els sucres tenim aigua amb bicarbonat. Bicarbonat és una què? De fet, tindríem, si nosaltres repartim una miqueta, no? Donar una mica de vi i una miqueta. Veu? A part de la reacció de neutralització, tenim el color original, que és el lila. En aquest cas, el suc d'un àcid i una base, un neutralitzant, tornem al pH neutre, i la col llombarda té aquest color amb el pH neutre. Si féssiu servir soda càustica, que això ja sabries poder servir diluïda, que és el que fem servir per netejar a vegades el lavabo, etc., aconseguiríem un color groc. I del groc fins al vermell, una gamma de colors. Doncs amb això jo fem el brindis. Moltes gràcies per haver vingut. Us animo a seguir explorant i investigant. Sabeu que la cuina de casa vostra és un laboratori, sempre amb la supervisió, i que alimenteu sobretot el